Hola, em dic Anabel, llegiré un fragment de Mecanoscrit del segon origen de Manuel de Pedrolo. I aquella nit, entre dues mantes que havien anat a cercar el remolcador i que van estendre a l'indret més reculat de la caleta, contra les roques, en Didac va tensar la boca a l'orella de la noia i mormolar: «Alba, no et sembla que jo sóc un home?» Ella va obrir els ulls, que havia aclucat, rebutjar la manta que la cobria i xiu-xiuejar al seu torn: «Sí, Didac». Va abraçar-lo al moment que ell s'incorporava i s'esmunyí sota seu, mirant-lo amb cara il·luminada per la celístia. Ell també la mirava i va dir: «T'estimo, Alba». Ella li va engrapar una mà i la hi premé fort mentre els ulls s'enlloraven, i llavors s'alçà cap a ell perquè la penetrés. En acabar, van haver de córrer, perseguits per la marea que ja els mullava els peus. I l'endemà, la mar era més blava i el cel més resplendent, encara que tots dos convinguessin que potser havien fet una imprudència, car no convenia que ella es quedés embarassada quan tot just es trobaven a l'inici del viatge. Eren, però, massa feliços per preocupar-se'n gaire i, sense adonar-se'n ni proposar-s'ho, es trobaven contínuament l'un en braços de l'altre, enardint-se amb paraules que ningú no els havia ensenyat i que a la nit, o de dia i tot, en platges anònimes i abandonades, els duien a estimar-se entre la soledat de la mar i la soledat de la terra.